Benvinguts al segon vídeo d'aquest dietari de campanya. Els que acabeu d'arribar podeu recuperar per ací dalt el primer vídeo i així posar-vos al dia. Avui parlarem dels cartells electorals i hem de dir que no hi ha hagut cap cartell que destaque per sobre de la resta, especialment esperàvem cartells més arriscats, més innovadors i tots han seguit una línia molt corporativa i molt del que estem veient fins ara. Per tant, cap sorpresa. De fet, tothom ha fet servir els seus colors corporatius per acabar de lligar el color amb la imatge de marca. Si us sembla bé, començarem a analitzar el cartell de Ciudadanos, que té dos protagonistes principals, que són Arrimadas i Carrizosa. Sí que és cert que crida l'atenció perquè Arrimadas no és candidata, però segurament des del partit consideren que necessita l'efecte Arrimadas per arrossegar la popularitat de la política. Per altra banda, mantenen ja el seu típic cor de tres banderes i fan servir un todos especial, perquè si us fixeu, al todos hi ha tres abraçades. I aquesta abraçada té un especial interès en aquesta aposta del cartellisme de Ciudadanos. Sí, com veieu, aquest todos, aquesta abraçada és el fil conductor de l'aposta del cartellisme de Ciutadans, sobretot a les grans ciutats on fan servir les banderoles. Aquestes imatges han donat la volta per les xarxes, ràpidament s'han viralitzat i segurament era el que pretenien, és a dir, una visibilitat, una exposició pública i un que es parle d'ells. Perquè, clar, al final podem veure com trenca amb el relat, és a dir, Ciudadanos mai han sigut els de l'abraçada, els de la cordialitat, i al Parlament de Catalunya han optat per la confrontació, per confrontar-se, per oposar-se fermament, mano dura, eren els de la mano dura davant de l'independentisme. Per tant, això de les abraçades grinyola amb el seu relat que han tingut fins ara. A més, el missatge que transmet tampoc queda massa clar, és a dir, si els votes a ells, guanya la societat. A qui volen apel·lar? És a dir, creieu que aconsegueixen captar l'atenció, retindre vot o atraure vot de la seva frontera electoral? Amb aquests cartells ho aconsegueix? Segurament no. Per la seva banda, Junts fa servir el color turquès, el seu color corporatiu també, i empra principalment dos cartells, n'hi ha més, però els candidats principals són Carles Puigdemont i Laura Borràs. I pot ser, a simple vista, no sembla que hi hagi molta referència independentista o als colors, simbologia, però sí que n'hi ha. Veiem com al cartell de Carles Puigdemont posa president Puigdemont i amb el de Laura Borràs posa Laura presidenta. A un ja el dona per fet que és president i a l'altre la faran presidenta, no? És el que volen transmetre. A més, n'hi ha altres missatges en aquest cartell de campanya, que és el fer i ser. El fer és la gestió i el ser l'anhel independentista. Però hi ha un missatge ocult per a aquells que han sigut per al votant convergent de tota la vida que no volen que se'ls disgregui en altres opcions polítiques que n'hi ha. Això, a simple vista, el que no ho ha sigut, no té aquest bagatge polític, no li diu res, el fer i el ser, però els que sí, els que tenen un record, potser recordaran que va ser el lema de campanya d'una campanya de Convergència i Unió. Pel que fa a Esquerra, la veritat és que no ha sorprès tant com esperaven després de l'anterior campanya que va guanyar fins i tot un premi de disseny. El cartell, que n'hi ha diversos cartells per diferents candidats, opta pel groc independentista i el groc corporatiu alhora. I a més mostra diferents facetes amb diferents fotografies del candidat en qüestió, no? Algunes més properes, algunes més relacionades amb la gestió, amb la lluita per la pandèmia. Ara bé, jo crec que aquí hi ha un detall que potser se'ls ha escapat i és que aquestes lletres xicotetes, des de segons són a les banderoles o als plafons, no sé si es podran llegir perfectament, però imagine que ho hauran tingut en compte. I pel que fa al lema, al costat de la gent, expressa proximitat, que estan a prop de la gent i que coneixen els problemes del seu dia a dia. Respecte al cartell dels comuns, la veritat és que poca sorpresa. Han jugat amb el seu color corporatiu, amb el morat, que també és el color de la lluita feminista, han posat a la candidata, tot i ser poc coneguda, li han posat en un primer pla, i el lema, el missatge que llança, que són el canvi que mereix Catalunya. Important això que mereix, que no que necessita, no? Respecte al cartell del PSC, uns breus apunts. El color vermell corporatiu, a més, ens recorda molt aquell cartell de campanya de les generals de Pedro Sánchez. Amb el Photoshop s'han passat. Salvador Illa està passat de Photoshop i sembla que siga de cera, al final. I molt important això del missatge que llança, perquè ja no el posa com un candidat, sinó que ja és presidentilla, ja el donen per fet que serà candidat.
La CUP ja sabeu que no volien una campanya personalista i aleshores han fet diferents cartells, com altres partits polítics, amb diversos candidats. Destaca el groc corporatiu, que lliga amb el groc independentista, casualment. També destaca el terme guanyar al seu cartell de campanya, perquè és un missatge optimista, és un missatge guanyador, esperançador, no? Que van a per més escons dels que tenen, però alhora també és un guiny al guanyar Badalona, la formació de la que prové la candidata número 1, no? I que fa un guiny a això, a altres forces polítiques que s'han sumat al projecte. A més, com altres opcions polítiques, també parla de nou cicle, no? Del canvi, nou cicle, nova etapa. Tot això és important i no sé a vosaltres, però a mi aquest cartell em recorda molt al cartell de les eleccions municipals de Barcelona amb, mireu, Ernest Maragall. I què dir del Partit Popular? Doncs que s'ha lluït. Crec que no hi ha una altra expressió per a aquest cartell de campanya. Ells han optat per blanc i negre per emular allò que veiem amb un cartell de campanya de Pedro Sánchez, justament que parlàvem abans, no? Amb el blanc i negre. El que passa és que Alejandro Fernández no té la planta de Pedro Sánchez, per tant no queda igual. Però a més han volgut captar, atraure o retindre el vot jove i s'han llançat a la piscina i han posat un emoji que simula el candidat Alejandro Fernández i a més aquest emoji plora, riu, manda petons, vull dir, moltíssimes coses. Bueno, el guiny és pràcticament per apropar-se a la gent jove, però jo crec que això és rebut per la gent jove com de boomer, no? De que està passat de rosca perquè més que atraure'ls els allunya en certa mesura. Però sí que és cert que és un contingut memorable, que es queda ahí i que dius, mira, Alejandro Fernández o la campanya d'Alejandro Fernández va ser la de l'emoji, no? Relaciones. També és cert que al fer balanç i veure què hem de fer i què no perquè es parla de nosaltres, No tot val, o sí? I se m'oblidava, també hem de tenir en compte que en aquests cartells que té tot està també el hashtag de YesWeCat, que és d'un vídeo que va fer el PP per Nadal felicitant als catalans el Nadal i comparant el YesWeCat amb YesWeCan, no? Els gossos i els gats i com al final s'estimen entre ells, malgrat tot. I ja per últim posem un poc de seriositat a tot això, està el PDeCAT, el Partit Demòcrata, doncs bé, ells opten pels seus colors corporatius i a més el groc en la cara de la candidata que lliga amb la lluita a la reivindicació independentista, hem de recordar que ella estava a govern. Molta presència de la candidata com a símbol de rigor, de seny, i el missatge és clar, si tu penses, si tens dubtes, si no saps ben bé a qui votar, vota per nosaltres perquè som la carta segura, no? Aquells del seny. Per tant, breument podríem dir que els cartells no hi ha hagut cap sorpresa, tots en la seva línia. Podrien haver sigut més arriscats, sí. Els marcs més usats, òbviament, són el nou cicle, el canvi, la nova etapa que viu ara Catalunya, veient com no hi ha missatges purament independentistes, que en l'anterior campanya, la del 21 de desembre de 2017, era el leitmotiv, i veient també com parlen de proximitat, i hi ha alguns que ja parlen de presidents, es posicionen com a presidenciables, clarament. I això és breument tot allò relacionat amb els cartells que podem dir en uns pocs minuts. Us esperem demà en aquest diari de campanya que intentarem fer cada dia, analitzant algunes coses des de l'aspecte de la comunicació política. I ja saps, si t'ha agradat este vídeo, subscriu-te i així estaràs al dia de tot el diari de campanya i també de tot el que anem fent. I a més ajudaràs a fer més gran aquest projecte. També pots compartir les diferents xarxes socials, podem comentar la jugada fins aquí en els comentaris, com a les diferents xarxes, i ja sabeu, qualsevol proposta és benvinguda. Moltíssimes gràcies per estar fins ací i fins demà. Adeu!